Hola, soc n'Andreu, enòleg i un dels membres de Can Majoral, i ara som a les vinyes de Son Reus de Pina, a Algaida. Un dels vins emblemàtics de Can Majoral és el Botibalaucí. Aquest Botibalaucí és el nom antic que tenia aquesta zona d'Algaida, que es diu Son Reus, i és un vi negre, en aquest cas, d'una criança curta, d'una mescla de varietats mallorquines, en Callet, en Manto Negro, i també amb varietats foranes com el Cabernet o el Syrah. El Botibalaucí és un vi per nosaltres molt gastronòmic. És un vi amb una capa mitjana, és un vi que té una mica de criança, que se nota en nas, però també se nota molt la fruita i aquesta sensació d'herbes i garriga que a vegades donen les varietats mallorquines. És un vi en cos, però suau, amb una potència molt mesurada i que combina, nosaltres creiem que combina molt bé amb els menjars que vendran ara, amb aquests plats de temporada de tardor. Salut!